Tens automatitzacions que fan sempre el mateix, com enviar correus, registrar errors o generar un document? No copiïs i enganxis nodes, fes-ho bé i crea subfluxos. A N8N pots crear fluxos modulars i reutilitzables. I després executar-lo des del teu flux principal, amb el node Execute Workflow. Això manté el teu flux net, fàcil de mantenir i escalable. Jo tinc una petita llibreria de subfluxos que em fa la vida més fàcil. Enviar correus estilitzats, registrar errors, processar respostes de la intel·ligència artificial. I encara que N8N ho posa molt fàcil, aquest enfocament modular es pot aplicar a altres plataformes com Make o Zapier. Només cal pensar una miqueta diferent. Cridar escenaris amb webhooks, separar lògica repetida. Al final, el més important no és l'eina, sinó el plantejament. Si una tasca es repeteix sovint, pregunta't, això es pot encapsular? Si encara no ho fas, comença avui. T'estalviaràs temps, errors i tindràs un sistema molt més ordenat. Per cert, t'interessaria que compartís algun d'aquests subfluxos?